Es va acostant al Nadal i en aquest temps d'Advent viatgem al primer lloc on va estar Jesús, al lloc del seu naixement, a Betlem. Per conèixer una mica més aquesta història que us explicarem avui, és important que conegueu com era aquest poblet fa més de 2.000 anys. Betlem era un poblet situat al sud d'Israel. A l'època de Jesús, aquest petit lloc estava format per grups de cases humils a les quals només es podia accedir per camins de terra. Estava envoltada de petits turons i muntanyes. La zona es caracteritzava per un paisatge pintoresc, amb terrasses de cultius, coves naturals i camps verds que proporcionaven menjar pels ramats dels pastors. Els seus habitants vivien de l'agricultura, cultivaven els camps i criaven ovelles i cabres. És clar, els camps del voltant eren ideals per al pasturatge, lloc on trobem aquells pastors que tenien cura dels seus ramats en el moment en què va néixer Jesús. Els pastors, en aquella època, eren gent força poc acceptada. Eren els que feien la feina que ningú més volia. Tenien cura de les ovelles, assegurant-se que tinguessin menjar i aigua, i protegint-les dels perills. Passaven la major part del seu temps a l'aire lliure, passant fred, mullant-se amb la pluja, o bé passant calor, depenent del temps. Maria i Josep, els pares de Jesús, vivien a Natzaret. En aquell moment, però, van haver de desplaçar-se cap a Betlem, lloc on va néixer Jesús. Així doncs, els pastors, que eren els més pobres, estaven desperts la nit en què Jesús va néixer. Van descobrir com cantaven els àngels i per això van anar fins a l'estable a conèixer-lo. Quan ho van veure, es van adonar que aquell nen era Déu. Però millor us ho expliquen ells mateixos. Estàvem enmig de la nit, vigilant els nostres ramats. I de sobte, se'ns va aparèixer un àngel anunciant la bona notícia. No ens ho podíem creure. Voleu saber què van fer? Millor ho escoltau vosaltres mateixos.